Un altre cop, un accident de trànsit amb joves implicats, 2 nois i una noia d'entre 17 i 20 anys van morir ahir en un xoc frontal a la C60 entre Argentona i Mataró. La inexperiència, almenys un dels 2 conductors era novell, o bé la particularitat de la via i una velocitat poc adequada són factors que podrien haver tornat a tenir un paper determinant en aquesta desgràcia. A cada cotxe hi anaven 5 joves, Cori. A banda dels 3 que van morir en l'accident, hi ha 7 persones que encara continuen ingressades amb ferides greus. Nosaltres estem pendents encara perquè estem per la vida, sobretot de 3 d'ells que estan molt greus. Els altres 4, tot i estar greus, doncs estan estables. Tot va passar en aquesta carretera justament on som nosaltres. El cotxe que va provocar l'accident venia de Granollers en direcció a Mataró i aquest és el relat dels fets. 3 morts, 3 ferits molt greus i 4 ferits estables dins de la gravetat. A cada cotxe hi anaven 5 joves que tenien entre 17 i 20 anys. Per causes que encara es desconeixen, el turisme que circulava en direcció a Mataró, que portava la L de conductor novell, va envair el carril contrari i va xocar amb un altre que anava a direcció a Granollers. Un dels acompanyants, el copilot i el conductor del vehicle que va travessar el carril, van morir a l'instant. En aquest tram de la via no hi ha mitjana. És una via ràpida, però aquesta via està limitada en aquest punt on s'ha produït l'accident a 80 km/h. Té 2 carrils sentit Granollers i 2 carrils sentit Mataró. Les causes de l'accident encara s'estan investigant, però tot apunta que un dels turismes ha envaït el sentit contrari. L'impacte entre els 2 turismes va ser frontal i lateral i va deixar totalment deformats els habitacles on anaven els passatgers. Sí, amb un xoc d'aquestes característiques sempre és molt complicat fer feines d'escarcerció, no? Queden molt rebrigats, els ocupants queden atrapats per la ferralla i llavors és complicat fer aquesta feina. L'accident va provocar retencions de fins a 2 quilòmetres en tots 2 sentits a la marxa. Al cap de 3 hores, a les 10 de la nit, un cop els serveis d'emergència havien netejat la via, es va reobrir la circulació. Hem sentit, Cori, que el tram on hi va haver l'accident és delicat perquè passen pocs metres de 2 carrils a un carril i desapareix la mitjana. Vosaltres que l'heu fet, és un punt conflictiu? Doncs de fet nosaltres estem ara mateix en aquest punt. Aquí per sota nostra hi passa la carretera amb 4 carrils, 2 per sentit, i és clar, s'acaba bruscament i es converteix en un de 2. Aquests 2, un per sentit, a més, no tenen mitjana. Aquesta mitjana que teníem ara s'acaba tot de sobte. Però a més hi conflueixen altres factors que fan que no sigui tan segura aquesta carretera com qualsevol altra. Per exemple, és una via d'entrada i sortida d'altres vies en direcció, per exemple, doncs Girona, Barcelona o Mataró. Nosaltres hem fet aquest recorregut personalment per comprovar-ho i la veritat és que si es segueixen les mesures de seguretat i sobretot la norma de seguir els 80 km/h que tot de sobte recomanin que segueixis, doncs no és especialment conflictiva, però que hem constatat que la majoria de cotxes no poden reduir aquesta velocitat tan de sobte, de 120 en una via ràpida a 100 després i després a 80 de sobte. La prova, aquestes 2 motos que ens han avançat i a més per la dreta i que anaven molt més ràpid de 80 km/h i fins i tot m'atreviria a dir de 120. El que ha fet la Guàrdia Urbana? Doncs la Guàrdia Urbana ràpidament ha constatat que aquest és un punt conflictiu i de fet ells ja fa un any només ja van registrar un accident similar a aquest amb el resultat d'un mort i també en aquell punt exactament on ahir va haver aquest altre accident amb un resultat de 3 morts. Des de l'Ajuntament també ens diuen que fa molt temps que estan preocupats perquè en aquest punt s'hi registren accidents, alguns mortals, altres afortunadament no, i ells diuen que només demà, dilluns, que s'hi podran posar, ja demanaran que s'hi posin més mesures almenys de seguretat perquè els conductors sàpiguin que han de reduir aquesta velocitat i s'hi sentin més segurs en aquesta via en la que només hi ha un carril per sentit. Nosaltres ara fa un mes que hem entrat al govern i probablement en aquests moments no tenim una informació davant de si s'ha fet una reclamació ja en aquest sentit o s'ha demanat que es prenguin mesures. Ara és una cosa que demà, dilluns, que la maquinària municipal torna a estar en marxa, ho mirarem i si no s'han pres o no s'ha fet aquest pas, el farem perquè entenem que és un punt on s'hauria de posar-hi algun tipus de mesura per intentar avisar a les persones, fer visible que allà és un punt perillós i que s'ha d'anar amb més atenció de la que suposadament ja es porta.
Una de les mesures que volen demanar, a més que sigui més visible que han de reduir la velocitat, que de fet el senyal de 80 ja hi és per exemple demanar que aquesta mediana que tenim aquí sota doncs segueixi i on només hi ha un carril per sentit i segueixi havent mitjana i fins i tot doncs, una doble línia contínua que dissuadeixi els conductors d'avançar per l'altre carril. Molt bé, Cori, moltes gràcies. Nosaltres hem de parlar ara d'un altre accident. Aquest matí un jove de 31 anys, veí de Barbastre, ha mort en xocar la moto que conduïa contra un turisme. Els fets han passat poc després de 9:15 a la carretera C13, al terme municipal de Vilanova de Meià. El noi, que anava amb un grup de motoristes, ha perdut el control de la moto i s'ha encastat contra un vehicle que venia en direcció contrària. Aquest és el segon accident mortal en moto a les carreteres lleidatanes. Ahir va morir el motorista, que va quedar greument ferit divendres en una col·lisió contra un turisme.